La Terra és un planeta admirable. Miris on miris, la vida creix en milions de formes diferents, totes elles úniques. És ben cert. La vida és un miracle. El miracle més increïble que ens ha fet l'univers. Que els nostres fills i els fills dels nostres fills puguin gaudir també d'aquest miracle depèn del que fem nosaltres aquí i ara. Si espereu que els governants redactin lleis que garantiran el futur de la nostra terra, us enganyeu. Som tots nosaltres i les nostres accions de cada dia els que fem un món on s'hi pugui viure. Sovint ens agrada donar la culpa de la contaminació a la indústria, però no ens adonem que l'ús indiscriminat del cotxe és la causa més directa de la contaminació de l'aire de la nostra ciutat. Sí, amics, del que faci jo, del que facis tu i del que fa el teu veí, depèn el futur del medi ambient i la qualitat de vida que gaudim i la que gaudiran els que vinguin darrere. Ningú farà el que tu deixis de fer, tingues-ho clar. Estalviar aigua, reciclar la brossa, aparcar el cotxe o reutilitzar la mateixa bossa. Ho pot fer qualsevol si s'ho proposa. Cada cop som més els que tenim clar que les petites decisions poden assegurar un món per viure amb felicitat. Alguns diran que costa, que tot no es pot fer, però si ho proves aviat te n'adonaràs que fer-ho bé no costa res.